I nosaltres ja tornem a estar aquí, els ho dèiem, ara el volem parlar d'un equip de moda de la ciutat, diria jo, Fabio? De moda i que celebra els seus 25 anys. Parlem del Reus Imperials de futbol americà i saludem aquí amb nosaltres el president del club, Jaume Agostenc, i un dels entrenadors i secretari de l'equip, Fèlix Martín. Bona tarda. Hola, bona tarda. Bona tarda a tots dos, benvinguts a l'Avui per Demà. I primer que res, Fabio, felicitar-los per aquests 25 anys de trajectòria. De seguir anem aquesta temporada, però no ho sé, com valoreu que un equip com vosaltres, que potser fa 25 anys, dubto molt que us imaginéssiu que avui estaríem així, no? Home, està clar que fa 25 anys, quan es va començar, no s'ho haguessin imaginat els que van començar que arribarien a on estem ara. Però bueno, ara en el punt en el que estem creiem que se'n poden fer 25 més com a molt pocs. L'equip va començar a Tarragona, vau preferir Reus, vau dir aquí estem millor. Va ser sí. Expliquem una miqueta, no sé, el paper de l'evolució dels Reus Imperials, com ha anat canviant al llarg d'aquests 25 anys, quin paper juguen al nostre territori el futbol americà. El club de Imperials, empezó, se lo comenté a tu compañero el otro día, se empezó pues en el 89 con un grupo de amigos en la playa, venga, pues esto me gusta, pues yo lo he visto en la tele así, asá, se iban juntando hasta que una persona pues dijo, vamos a intentar formalizar el club y a partir de ahí empezaron ya a gestionarlo, a mirar de qué federación existía ya de fútbol americano aquí en Cataluña, que es la pionera. Y nada, poco a poco pues fueron evolucionando. Antes había una liga que era la Bifiter, que era solo una liga en toda España, que era la nacional, y a partir de ahí pues el club fue creciendo, pues como puede crecer un bebé, que el club siempre lo hemos dicho que nació, empezó a dar sus pasitos, más adelante fue un club que fue creciendo, luego pasó por la pubertad y ahora estamos en este paso en el que el club asciende y se lo está pasando bien porque ya ve que domina un poco más la situación, al haber crecido ya sabe quién tiene por debajo, quién tiene por encima y es un poco coqueto a la hora de coger e investigar un poquito en esta liga ya nacional para ver hasta dónde podemos llegar. I la difusió d'aquest esport, us sentiu recolzats pels mitjans de comunicació, per les institucions? No sé si potser us difoníeu més al principi, quan vau començar, que deien què fan aquesta gent jugant aquest esport tan raro? Home, ara tenim una miqueta més de facilitat amb el tema dels mitjans que hi ha avui en dia, redes socials, tot això, es belluga molt més el nombre de persones les quals te poden seguir, notícies que pots donar i pots fer arribar a més gent. Arribes i toques més tecles ara, en aquest moment. Perquè en quin moment diríem que es troba aquest esport, ja no només al nostre territori, sinó a nivell de Catalunya? És evident que té molta revolada als Estats Units i no sé quin seguiment té aquí i vosaltres què és el que heu anat fent per aconseguir enganxar tanta gent i aguantar aquests 25 anys? Pues a nivel europeo, mira, aquí en España estamos naciendo ahora. A ver, nuestro club en lo que es Imperials a nivel nacional es un club ya conocido, muy consolidado en Cataluña. Bueno, llevamos 3 años ganando el título consecutivamente y desde el 2006 que no hemos dejado de ganar títulos. Por lo tanto, somos un poquito el equipo que sale de la catalana. Ahora los que están jugando en catalana van a, como aquel que dice, se van a frotar las manos porque van a jugar una liga sin Imperials, pero en la nacional está todo el mundo a la expectativa de a ver dónde vamos a llegar. Claro. Sí que es verdad que aquí en España somos un equipo muy amateur, o sea, cuando vamos a jugar fuera somos la niña fea o la que no sabe bailar y sí que nos vapulean un poco, pero lo que se está pretendiendo es hacerlo bien para que en pocos años vayamos creciendo. Claro. Aquí lo que es la cuna del fútbol americano es en Alemania, que tiene su nombre, o sea, en Italia también hay grandes equipos y en España ahora, de hecho en España hemos llegado a la final de la Liga, de la Champions League de Europa. Aunque no se conozca mucho, un equipo catalán ha sido el finalista. No ganaron, però bueno, estamos ahí. I parlant de créixer, suposo que el més important és la base. Teniu equip de sub-13 i sub-15, però que juguen un futbol diferent. Expliqueu-nos. Bueno, ells comencen amb el futbol flag, que és el futbol americà, és la mateixa teoria, sense el contacte. O sigui, el que evites és que els nens, quan
s'inicien en aquest esport coneguin l'esport sense el risc de lesions amb contacte o sense que agafin la por a fer-se mal o, saps, a notar un equip que... un joc que és de contacte, però s'ha d'iniciar per una tècnica i s'ha d'iniciar per uns valors i per muntar un equip, i això s'aconsegueix amb el futbol flag. Després, quan pugen, el primer entrenament és dur, Segurament que ho deuen tindre dur. De hecho, pueden elegir, o sea, pueden seguir haciendo, cogen las dos directrices, o flag, el deporte sin contacto, o fútbol americano, o sea, luego tienen las dos opciones. Sí, hay gente que se da cuenta de que el contacto no va con ellos, y hay gente que le apasiona incluso más el flag que el fútbol americano. De hecho, también tenemos equipo senior de flag. Anem a aquesta temporada, vosaltres per primera vegada feu el pas a Lliga Nacional, no sé en quin moment es troba l'equip, segurament el millor de la seva història, i amb quin objectiu encareu aquesta Lliga? A veure, l'objectiu és anar per totes, està clar, l'objectiu és jugar, disfrutar i fer que els que vinguin i els que ho comparteixin amb nosaltres disfrutin i s'ho passin bé. A on arribarem? No ho sabem, no ho sabem. Ens trobem en el punt en què ens hem volgut arriscar, ho hem volgut tirar endavant perquè ja feia anys que ho volíem fer, aleshores ara és dur-ho a terme i... En quin nivell, diguem, ens quedaríem satisfets, però? Amb quin nivell? Guanyant. Guanyant. Al final ens quedaríem satisfets. Modestament, sí. Es pretén arribar a lo més... No sé on s'arribarà, però on s'arribi serà perquè s'haurà lluitat i s'haurà disfrutat i s'haurà fet com s'ha de fer. I per guanyar l'equip s'ha reforçat. ¿Cómo van los nuevos jugadores? Se intentará. A ver, la opción que tenemos ahora latente es traer 2 fichajes norteamericanos. Correcto. Ya hemos hecho el primer contacto con ellos. Todo esto es gracias al Ayuntamiento de Reus, que nos está colaborando mucho con nosotros, le gusta nuestra idea. También tenemos pequeñas ayudas de pequeñas empresas que colaboran con nosotros y sobre todo pues el buen hacer de lo que es el staff técnico de Imperials, que nos hemos juntado un grupillo que la verdad que estamos haciendo las cosas bien, no porque uno sepa más que otro, sino porque la gente lo está haciendo con muchas ganas. Clar, les ganes són grans, però quines són les ganes d'un jugador d'Estats Units on aquest esport és el millor per venir aquí? Com el convencereu? O sigui, ja ho han fet, no? Com el convenceu? El convencem més que res perquè per un jugador que ve d'Estats Units aquí no ve a guanyar, ve a viure una experiència i a poder ell oferir el que sap que no tenim. Ensenyar. Exacte. Nosaltres, la gent que pugui vindre aquí de suport, ja busquem gent que estigui qualificada tant com per treure'ns endavant un equip, però sí perquè deixi una marca i un senyal a l'hora que ell marxi. Aquestes persones venen, però després l'equip n'ha de treure molt de profit, o sigui, s'ha de notar que han vingut gent que són d'Estats Units, que són gent que porten aquest esport a la sang. Nosaltres venim aquí per exprimir-los al màxim ja dintre de l'equip, però sí, sobretot, cara a tot el que pugui deixar, l'empremta que pugui deixar dintre dels nostres jugadors i començant pels més petits des de sub-13 i sub-15. I quan inicieu la Lliga ja seran 3 mesos pràcticament d'entrenaments. No teniu por que després de tanta feina potser arribar i no tenir un nivell bàsic per competir contra aquests equips? No. Ese miedo no, cuando pasan los años se te quita porque ves que si estás haciendo las cosas bien vas a estar a un nivel muy bueno. ¿Por qué? Porque todos los equipos aquí en España somos clubs amateurs, nadie cobra. Por lo tanto, el día que llueve, si llueve un día en Reus, lloverá también en Barcelona. Si han venido 12 a entrenar un jueves, en Barcelona también han venido 12. También influye, si haces las cosas bien en tus entrenamientos, te lo tomas en serio y lo intentas hacer profesional aunque no lo sea, primero que los chavales se lo pasan bien y aprenden pasándoselo bien, acaban teniendo un nivel muy bueno y luego con la ayuda de los fichajes que podamos tener, pues seguramente hagamos un buen papel, segurísimo, vamos. Nosaltres ho anirem seguint, evidentment. Fabi, per ser Reus Imperial, que hem canviat el nom, Sí, això sí. és una d'aquells moments importants també, Sí, és veritat, sí. Esperem que Motiu? sigui un bon presagi per aquesta temporada. El motiu ha sigut potser diguem la col·laboració i la iniciativa que hi ha hagut per part de Reus, de lo que és
l'Ajuntament i tot, el que és el Patronat d'Esports i tot, que ens estan ajudant més que mai, i bueno, també ho volem fer agrair de la nostra manera. Doncs ja veuen, Reus Imperi, els 25 anys d'història i una temporada importantíssima per endavant que nosaltres anirem seguint, evidentment, en aquest programa. Senyors, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat aquesta tarda. Moltes gràcies i animem a tots a que vinguin als Imperis. D'altres també, i tant que sí. Felicitats, fins la propera. Gràcies. Fabio, nosaltres ara si ho deixem aquí, tornem dilluns? Dilluns amb més esport i amb millors resultats. Doncs el Fabio l'esperem dilluns, però vostès els espero demà, com sempre, després de l'informatiu Vespre de Canal Reus Televisió. Que passin una molt bona nit. Adéu-siau.